introduirem la càpsula de Google SketchUp. SketchUp és un programa de modelatge de tres dimensions per al disseny i el fan servir tant arquitectes com interioristes o per simple entreteniment personal. És un programa que es pot compartir tot el que fem a internet a través de la galeria 3D i pertany a Google. Google és el gran cercador. A través de Google us podeu descarregar la pàgina web de Google, us podeu descarregar l'eina. Si bueno, aneu a la pàgina principal, aneu a aquest enllaç, el de més, todavía más, ¿vale? Aquí teniu l'aplicació SketchUp. ¿Vale? Anem a la pàgina principal de SketchUp. Hi ha dues versions, una que és gratuïta i una que és de pago, que és la Pro. La versió actual en la que estem és la 7. Bé, per descarregar-lo és molt fàcil, no? Venim aquí, descarga, ¿vale? I bueno, amb aquest enllaç d'aquí, no? La descarga. Bé, la diferència entre el Pro i el 7 i el 7 gratuït de Google és que el 7 porta, a més de l'SketchUp, porta un programa que es diu Layout, que serveix per fer presentacions, i un altre per fer estils de render. ¿Vale? Després explicarem el que és. Bé, a més teniu una sèrie de paquets extras, ¿vale?, que podeu descarregar a través d'aquest enllaç. Paquets extras. Com bueno, llibreries d'arquitectura, de construcció i, bueno, i tota una biblioteca de materials que està força bé. ¿Vale? Tot bueno, relacionat sobretot amb l'arquitectura. No? A complements, a més, si feu clic aquí, podeu descarregar una sèrie de plugins que estan oberts, la majoria d'ells, com a l'Uberride, per gent que entengui més del món del modelatge. És un motor de render que serveix per donar una imatge més realista, va, del render de l'SketchUp. SketchUp, tornem a l'aplicació, és una aplicació que serveix per fer primers esbossos, va, per plasmar les primeres idees, no, amb un 3D. Bé, té aquest aspecte, com veieu, una miqueta de dibuix d'atràs, i bueno, és ideal per això, per a plasmar els primers continguts d'una idea. No? Bé, estructuraré la càpsula en tres parts. Aquestes tres parts, la primera serà una part en la que aprendrem a modelar objectes en 3D, la segona part aprendrem a representar, a donar materials, donar vida, ¿vale?, donar ombres a la escena que creem, i per últim vindrà la part del render, ¿vale?, la d'obtenir una imatge fotorrealista del 3D que nosaltres modelem aquí dintre d'aquest espai. Primer de tot, començaria amb la interfície una miqueta. No? Bé, aquí teniu bueno, la barra de títol, teniu una sèrie de menús desplegables, val? I totes aquestes eines que surten les teniu aquí duplicades, a les barres d'eines. No? Aquí hi ha una sèrie d'icones. He de dir que aquestes icones han estat sempre els mateixos, des de la primera versió fins a l'actual. El que ha anat fent SketchUp és millorar la interactivitat de totes elles, no? Millorar, optimitzar les eines. No? Per això, si apreneu les eines ràpidament, les podreu fer servir d'aquí en endavant i segur que seran les mateixes, i en la mateixa funció. No? Bé, aquestes barres d'eines estan ordenades, cadascuna d'elles porta un nom, jo les portaré al mig per ensenyar per què serveixen. No? I després aquí baix teniu la línia de comando. Val? Aquesta línia de comando us dirà en cada moment, sobre cada eina que preneu, el que heu de fer, si heu de seleccionar, donar mides, etcètera. No? Bé, una finestra molt important és aquesta, la de medides, ¿vale?, que s'activa depenent de la eina que feu servir. ¿Vale? Hi ha algunes eines, com la de materials, que surten en altres finestres, que, bueno, que són una espècie de navegador que serveixen per aplicar els materials directament. Aquesta la tancaré. Bé, comencem. Comencem amb la part de modelatge. Bé, el primer de tot que hem de fer és anar a informació del model per saber amb quines dimensions estem treballant. Si treballem en mil·límetres, en metres, ¿vale?, això és molt important. Bé, surt aquesta finestra i aquí tenim una sèrie de pestanyes, anem-la a l'última de totes, a la d'unitats. ¿Vale? Estem treballant en mil·límetres. Bueno, jo canviaré, ¿vale?, i posaré centímetres, ¿no?, que és una dimensió una miqueta més gran. Bé, després hi ha una sèrie de puntualitzacions en quant a la precisió. Si treballem en centímetres, bueno, no cal que col·loquem decimals. I després tenim aquí, això és molt important, l'interval. L'interval de les eines de dibuix ho farà, farà una espècie d'imant cada
cop que tu bellugues el llapis, farà un increment d'un centímetre, que és una bona unitat. Bé, aprendrem a dibuixar. Per això farem servir aquests dos paquets d'eines. Les eines de dibuix es fan servir al mateix temps que les d'edició. Bé, hi ha eines de dibuix que són de traç i rebler i eines de dibuix que només és de traços. I les d'edició, ja les veureu. Bé, comencem amb un rectangle. Dibuixarem un rectangle interactivament. Bé, ens col·loquem sobre el terra de l'escena i fixeu-vos. Tracem un rectangle. I aquí surten les mides. Les mides. Nosaltres podem arrodonir aquesta dimensió just en aquest moment. Em surt, arrodoniré 300, punt i coma, per canviar d'unitat, 400. I ara sortirà exactament a la dimensió que jo vull. Bé, aquesta eina, com la resta, es fan servir conjuntament amb les d'edició. Ara el que faré serà el següent. Serà empujar el rectangle cap a dalt i obtindré una figura en tres dimensions, una caixa. Bé, el mateix faré amb el cercle. El cercle, fixem una posició, un punt fixe, i ara donaré un radi. Puc arrodonir el radi en aquest moment, a 100, i ara faré la mateixa operació. Faré una extrusió. Pujaré. Bé, acabo de crear dos objectes que relacionats amb el ninot poden ser un quiosc, per exemple, i una fita per penjar pòsters. Hem de portar la imaginació al punt del modelatge. Bé, ara ensenyaré una miqueta com moure'ns dintre d'aquest espai. Per fer això, el que faré serà portar aquest paquet d'eines, que és el que em permet dominar tot aquest espai. Bé, la primera eina que tenim és la d'orbitar. Aquesta serveix per canviar el punt de vista. Jo recomano que aquesta eina es faci servir pressionant amb el clic de banda esquerra a dreta de l'objecte i podrem rotar el punt de vista i canviar la posició fàcilment. Bé, després la següent eina és la de desplaçar. Aquesta permet fer un enquadre, donar més importància al terra o allunyar-lo o col·locant el model dintre de l'espai que tenim aquí dintre. Bé, la següent eina és la del zoom. La del zoom la podem fer servir pressionant i jo recomano que faci de dalt a baix. Pressionant amb el clip esquerre, de dalt a baix, puc allunyar-me o aproximar-me. Bé, tenim el zoom finestra que permet fer un zoom d'un detall, per exemple el cap, i després el zoom enrere que recupera el zoom anterior o el zoom endavant que permet posicionar-nos sobre la primera, sobre el zoom que havíem fet abans. I després l'últim, que és molt potent, serveix per fer un zoom extens de tots els objectes dintre de l'escena. Bé, aquestes eines d'aquí es poden fer servir conjuntament amb les eines de disseny. Podem, en qualsevol moment, si agafem el cercle, per exemple, amb el ratolí, el botó central del ratolí, podem aproximar-nos i allunyar-nos i podem pressionar en el botó central orbitar per canviar sense deixar l'eina que tenim de dibuix. Molt bé, ara m'allunyaré una miqueta i faré un enquadre, em col·locaré sobre aquesta posició. Bé, torno amb aquesta eina d'aquí. Bé, el polígon em permet crear objectes també amb rebler i funciona de la següent manera. Hem de, primer de tot, escollir el nombre de costats que volem. Per defecte hi ha 6, si volem canviar i col·locar 8, hem d'escriure 8, S, Enter, i canviarà, aproximadament canviarà el nombre de costats. Bé, un cop creat puc arrodonir el radi, puc dir, són 200, per exemple, i també canviar el número de costats. Si li dic 5, S, Enter, ho convertiré en un pentàgon. Bé, això el que faré serà, com la resta d'objectes, serà extrusionar-lo.
Bé, ara donaré una sèrie de regles bàsiques que permeten modelar dintre del SketchUp. No? La primera de totes, i es fa a través del llapis, és la de dividir i recuperar cares. Nosaltres podem, en qualsevol moment, sobre aquestes cares, crear un traç que em permetrà, fixeu-vos, no? dividir aquesta cara en dues parts, ho estic fent amb l'eina fletxa, i si ara torno a seleccionar el traç que acabo de fer i li dono a suprimir, recuperaré la cara que tenia anteriorment. Bé, m'aproximaré una miqueta més. Si desapareix aquesta cara, aquesta aresta, el que passarà serà que desapareixen les dues cares, no? que estan afegides. No? Bé, aquesta regla, si jo torno a passar al llapis, torna a recuperar les cares que tenia endavant. Bé, una altra regla és la següent, és la de l'autoplegado. ¿Vale? Podem, nosaltres, seleccionar una cara ¿vale? i amb l'eina de rotar ¿vale? col·loquem un compàs, girem i aquestes cares que tenim aquí es comporten com si fossin plastilines, no? fan que es deformi les geometries que acabem de ¿vale? d'insertar ¿vale? i crear objectes més complexos. No? Una altra regla seria la següent, seria, bueno, com hem vist, seria la de l'extrusió, ¿vale? que la podem aplicar en qualsevol moment. ¿Vale? I es fa a través de l'eina d'empenya, no? empujar. Bé, una altra regla seria la següent. ¿Vale? Quan apareixen objectes que es maclen, ¿vale? faig una intersecció de dues geometries, ¿vale? puc seleccionar els objectes a través de l'eina fletxa, fer una selecció dels objectes i es demana que el programa calculi la intersecció. ¿Vale? Es fa amb la selecció feta, botó de la dreta, intersecar seleccionados i ara el que aconseguiré serà el següent. Fixeu-vos, començaré a eliminar fent finestres, les parts del de les línies que surten, ¿vale? i el que ha aconseguit és fer una booleana. ¿Vale? Una booleana és la intersecció de dos objectes. ¿Vale? M'ha desaparegut una cara, però fixeu-vos, no? acabo de fer al cilindre una mossegada amb la caixa. Bé, i bueno, aquestes serien les regles, no? del modelatge que hem tingut en compte. Bé, una altra cosa, ¿vale? tornem a les eines de dibuix, tornem al traç. El traç és l'eina per antonomàcia no? de les Google SketchUp. Si nosaltres comencem a fer traços ¿vale? i tanquem aquests traços, per defecte crearà una cara. ¿vale? Bé, quan comencem un altre traç, fixeu-vos, no? comencen a aparèixer una sèrie de línies. Aquestes línies són les inferències, són com una mena de snaps que fa el programa bueno, per relacionar geometries. No? Bé, quan passa una línia sobre aquest objecte, fixeu-vos, no? automàticament el programa calcula la intersecció. Això és bueno, una novetat en aquesta versió, la versió 7. Bé, bueno, i continuaríem. No? Està la resta d'eines de dibuix que són molt intuïtives, no? com a l'art, només hi ha una forma de fer arts. Vale? I l'última, que seria la de mà alçada, no? que és la que permet fer un traç el més original a un traç normal. No? Bueno, fins aquí aquesta primera part de SketchUp i bueno, a continuació seguirem amb tot el tema de representació.